Un dels pobles que acaben de remunicipalitzar l'aigua és Alfarràs, al Segrià. L'Ajuntament va decidir recuperar el servei després de detectar deficiències i deixadesa en la xarxa d'aigües per part de l'empresa privada que la gestionava. En aquesta comarca, més de la meitat dels ajuntaments gestionen el servei públic de l'aigua. Han estat gairebé 4 anys de tràmits, però ara l'Ajuntament d'Alfarràs ja gestiona directament l'aigua de boca. Des del 2005, un operador privat es feia càrrec del servei. La xarxa era deficitària, que està en males condicions. Alhora també ens demanaven un dèficit econòmic perquè ells deien que amb el que cobraven i les despeses que tenien ells no se podien fer càrrec d'inversions. Que no sigui un negoci, sinó que sigui realment un servei. I això és el que en busquem. I fins ara era un negoci. I amb un negoci, amb un servei essencial com és l'aigua, creiem que és un error. I busquem una eficiència màxima gestionant-ho de manera directa des de l'Ajuntament. Les fuites i les avaries en una xarxa molt envellida i de fibrociment provocaven pèrdues d'aigua de més del 50%. L'Ajuntament ja ha fet obres de millora i ha augmentat el rendiment. Ara invertiran 1 milió d'euros per acabar de modernitzar la xarxa amb diverses subvencions. El que falta saber és si aquesta nova gestió encarirà el preu del servei als ciutadans. De moment la idea és que no repercuteixi de manera directa, però hem de veure exactament on estem, perquè clar, fins ara no teníem una foto clara de quan se recaptava, de quan aigua se gastava. És una forma de gestió molt més transparent, permet molta més flexibilitat i, en definitiva, suposa tenir el control d'un bé essencial i fonamental per la població. Això s'ha posat de relleu més que mai ara motiu de la sequera, on justament aquells municipis que coneixien millor com funcionava el seu servei d'abastament han tingut molta més capacitat de reacció per fer-hi front. Amb Alfarràs ja són 22 els municipis del Segrià que gestionen l'abastament d'aigua des del propi Ajuntament, el que suposa el 55% dels municipis de la comarca. Abans ho va fer Alfés el 2014 i el 2018 Torrefarrera. Des del 2010 a Catalunya una quarantena de municipis han passat a gestió pública i 26 estan treballant per fer-ho els propers anys. I és que cada cop són més els municipis que es van passant a la gestió pública de l'aigua. Ara mateix n'hi ha 524 que representen només aquest 22% de la població. I això és perquè tota la resta, tots els de color vermell, que reben el servei externalitzat d'empreses privades o públiques, bàsicament d'Agbar, aquí ja són les zones més poblades, tota aquesta zona de la costa, de l'àrea metropolitana, que representen el 78% de la població. I com un cas únic i excepcional, un petit punt de color verd, que no sé ni si veieu, que és Olesa de Montserrat. Aquí fa dècades que la concessió de l'aigua la porta una cooperativa.